En un bosc tranquil, amb profunda calma, allunyat de tot soroll humà, trobem el preciós món de... Ei, hola! Algú té unes quantes glans? Jo sóc el ratolí Claus, i això que veieu és el bosc de Hakibaki. Permeteu-me que us l'ensenyi una mica. Hi havia un ratolí, estem parlant de mi. No hi ha cap lloc al món on visqui millor que aquí. Vols que faci les galetes de gingebre? Sí, i tant, m'encantaria. I resulta que precisament tenim la cançó de fer galetes de gingebre. Però hi ha animals que les passen molt magres. És una vergonya això que els animals es dediquin a anar-se devorant entre ells. Sempre ha sigut així. Uns animals s'alimenten dels altres. És llei de vida. Menja terra i amanida, per una guineu no és pas vida. Ah! Amb això no fas gros ni fort, sinó que acabes totalment mort. Els animals es mengen entre ells? Sí, i el pitjor? El pitjor és la guineu. Explica'ns el teu pla, Morten. Sí. Aviam, doncs. Dorm, dorm, fillet meu, el dia s'apaga. Els ratolins d'arreu del món ja estan fent lunetes. Dorm, dorm, petit meu. El bosc de Hakibaki. Ja sóc aquí! Descobreix www.patmagic.cat